Con Globo, tu compra del súper en 10 minutos y con envío gratis. Pide todo lo que necesites del supermercado y te lo llevamos gratis en 10 minutos. We're on drugs. We're on drugs. We're on drugs. Do you like drugs? We're on drugs, baby. We're on... Hòstia puta, vaig en pijama, me cago en la... Hola, no m'havia donat compte fins ara. Merda. Bueno, pues... T'ho juro que no m'havia donat compte, vaig en pijama, tio. Sorry, my man. Pues, cada dia m'ho curro menys, tio. Doncs, temps de silenci en pijama. Temps de pijames. Què tal? Bona nit, bona setmana a tothom. Benvinguts un dimarts més a Temps de Silència. Tenia com coses a comentar-vos a nivell actualitat, però se m'ha oblidat. He anat al gimnàs molt tard i faig cara de fet merda, i tant és així que m'he dutxat, m'he posat el pijama en pilot automàtic i aquí estem fent Temps de Silenci en pijama. Bueno, una festa de pijames el dimarts? A qui no li agrada una bona festa de pijama el dimarts amb cuello de pico? Pijama amb cuello de pico. Mare de Déu, quina farsa. Bueno, doncs no ho sé, què voleu? No sé, pregunteu-me alguna cosa. Abans de començar, pregunteu alguna cosa i ara començarem, no? Per no ficar-la en fred, que sempre és lleig, sempre queda malament. És el pijama de dormir o el de home office? No, jo de home office tinc roba com de dixat, roba de dixat, però no fa fred, a casa meva no fa fred, fa molta calor a l'estiu. I ara, primavera, s'està molt bé. Consumeixes crims? No veig crims, no he vist
cap episodi, 0 unitats d'episodis de crims he vist, sé que ho he de veure, però no tinc temps. Estic produint contingut. No consumeixo contingut perquè estic produint contingut. Sí, he sentit el nom de Paco el Fiestas. L'he sentit, l'he llegit aquests dies, i no, aquests dies no, avui. Passa que Twitter és com que el temps se't dilata, no, Twitter? És com que són com dies d'agost. Un dia a Twitter són com 3 dies, bueno, no ho sé com va, però dic, no sé quin dia vaig llegir això, avui he llegit això. Passo la vida, dies d'agost no, dies d'agost, de perro. Em passo el dia davant de l'ordinador i tots els dies són iguals, llavors jo no sé quin dia vaig consumir cert contingut. No estic molt espavilat. Hi ha el tema del Cruïlla, estaré al Festival Cruïlla, el Cruïlla Comedy. M'he rascat el nas, però no té res a veure amb el Cruïlla Comedy, vale? No era com una broma de doble capa, senzillament m'ha agafat picor, perquè la primavera té aquestes coses. No era com de cop i volta he intentat fer com un gag de mímica, no? Estaré al Cruïlla Comedy... No, tranquils, no tenia res a veure, però sí, estaré al Cruïlla. Haureu vist el cartell, haureu vist tota aquesta polèmica que hi ha hagut, no? De per què fiqueu els humoristes que venen de Madrid? Jo què sé, jo estic al Cruïlla i vosaltres no. Ja arreglarem aquestes coses en un altre moment, no? No ho sé, coses. I jo què sé, què més? No ho sé. Quin dia? Divendres vaig al jugar de mestre, a fer alguna cosa. No sé quan sortirà el capítol, jo sé que vaig al jugar de mestre i ja està. Vinga. Ignatius, una mica de grimilla. Hòstia, puc entendre per què ho dius, Miquel, puc entendre per què ho dius. Diguéssim que jo tampoc estic a favor del viratge, del viatge ideològic que ha agafat el personatge, però jo segueixo Ignatius des de fa molts anys i se'm fa molt complicat ara criticar-lo per segons quines conductes, perquè realment és un... No puc negar el fet que és un referent. Llavors sí, hi ha coses que no em semblen malament, però crec que a tot el que és el festival de clavar caps amb picotes que hauríem de fer per purgar aquesta nostra tan meravellosa societat, crec que el cap a una picota de l'Ignatius és que queda com molt lluny, vull dir, està com a un nivell de purgar molt avançat, no arribo jo a tant com vosaltres. En fi, després d'aquesta mostra d'elegància per part meva, vámonos! Temps de silenci en pijama. Se l'ha menjat el personatge? No ho sé, potser sí, però... És que no estic en condició tampoc d'emetre judicis de moral sobre aquest tema, perquè qui sap què estaré fent jo d'aquí 5 anys? Qui ho sap? I vosaltres, què estareu fent vosaltres d'aquí 5 anys? Estareu morts, uns quants. D'aquest xat, vosaltres creieu... Bueno, no vull entrar en aquest tema, perquè potser d'aquest xat hi ha algú que diu sí, no, jo d'aquí 5 anys estaré mort. No, tampoc voldria entrar a tocar aquest tema. Vámonos. Us sentiu bé? Se sent bé? La Dolors, es deia Dolors aquesta. La Dolors, es deia Dolors, oi? Aquesta és la que es casa amb el Ramon. Que també és... Bueno, així, és un personatge polèmic, no? Hòstia, que m'he recordat ara ja com es... Perdó per la gent que no ha vist la sèrie. Que m'he recordat de com s'acaba aquest personatge, de quin és el final de recorregut d'aquest personatge. Però bueno! Què ha passat aquí? Però bueno! Què és aquest defalliment? La sabateta... Durant un temps, el Ramon i jo gairebé no ens vam veure. Tots dos fèiem el possible per evitar qualsevol... Pues el tenies davant, quan estaves dient això. Estava davant teu. Trobada. I les poques vegades que coincidíem, fugíem de seguida l'un de l'altre després d'haver intercanviat unes paraules corteses. Abans de la careta, que ja es diferenciaria bastant de la seva relació, perquè en la seva relació tampoc s'intercanviaven paraules corteses, perquè no sé si us recordeu que ara estem aquí xipejant aquesta relació com si fos vés a saber què, però quan estaven junts era tot no m'estimes prou, potser és que no m'estimes gaire, casem-nos, anem a Haití, anem a, no sé, tu ets una miqueta figa... Paraules corteses després.
de veritat que mentre jo faig aquí el subnormal, vosaltres canteu a casa vostra també? Que no estigui jo sol aquí, vosaltres escrivint lo de forma irònica. Vull càntics, lo. Són 52 capítols i farem això a tots, a tots. La cançó s'acaba una mica com ha caigut la Dolors, saps? S'acaba com cap enrere. Ai, agafa'm, Ramon. I aquesta per la guerra. Vinga. Per quina guerra? Comencem La que es va forts. acabar o la d'ara? Per totes dues. Doncs si és per totes dues, brindem dues vegades. Yo, si no es en castellano, no brindo. Bien, en castellano. Por la guerra de aquí y por haber acabado la carrera. Por la estrella de alférez, que vale más que un curso entero de Derecho Civil. ¡Viva España y viva las convalidaciones! Y por el TIPS. Entero de Derecho Civil. ¡Viva España y viva las convalidaciones! Y por el... Quin meme, no? De cop i volta, quin meme del feixisme que ens ha arribat, no? No sé si és frívol, com totes les representacions del feixisme que hi ha hagut. Si és una mica Xavier Bosch, aquell senyor tan gran que entén de futbol i aquestes coses. Una vegada, en una reunió de feina, una persona que treballava amb mi, que tenia un càrrec superior, es va reunir amb Xavier Bosch i el va convidar a un hotel, a esmorzar a un hotel, i li va pagar un entrepà de pernil, així, una flauteta així, que valia 8 euros. 8 euros! I el tio va fer, bocata de 8 euros. Qui no el vol, el bocata de 8 euros? El título, queridos colegas Tot abogados. canvia, Y notarios, tot canvia. futuros notarios. Por todo. Ahora que os habéis licenciado, queridos Tot canvia. Ara el feixisme són una companyia d'esquetxos. Són el teatre de guerrilla, el feixisme. Hi ha el Masferrer, el Feixedes i en Xuriguera. Però en fatxa. compañeros, tenéis que estar alerta más que nunca, porque el sistema querrá hacer los suyos y convertiros en unos burgueses. No. Pero nosotros no queremos ser burgueses, no hemos hecho la revolución nacional sindicalista para eso, sino para cambiar el país. Bien, muy aunque eso nos exija nuevos sacrificios, aunque tengamos que empuñar de nuevo las armas para luchar contra el comunismo. ¡Muera Rusia! ¡Muera Rusia y viva Italia! ¡Viva Italia! ¡Y viva Alemania! ¡Viva Alemania! ¡Y viva... Bueno, os dejabais a Alemanya, eh? S'ha posat nerviós, eh? S'ha posat nerviós per un moment. I viva Alemanya! Espera, xic, moment, què és això a Itàlia? Moment, i viva Alemanya! Mira, s'ha posat nerviós, eh? Mira. ¡Muera Rusia y viva Italia! ¡Viva Italia! ¡Y viva Alemania! ¡Viva Alemania! ¡Y viva las oposiciones a nota! Aquesta que... Ho he dit jo, eh? Ho he dit jo, lo d'Alemanya, eh? Ho he dit jo. ¡Viva Italia! ¡Y viva Alemania! ¡Viva Alemania! Ha sigut idea meva, lo d'Alemanya ha sigut idea meva, eh? No ho ha dit el de les ulleres, eh? Ho he dit jo, que estic aquí, que sóc supercalvo i supergordo. ¡Y viva las oposiciones a notaría! Pensava que anava a dir les putes. Cuando llegue el momento, claro. És com un dels... El gordo és com un dels sequassos d'en Draco Malfoy, no? No té una mica les vibes d'en Crabbe i en Goyle? ¡Esa notaría! Aquesta imatge com lúdica del feixisme m'agrada, no? Aquest moment de, bueno, són fatxes però no paren de divertir-se, no? Li està agafant una embòlia al puto fatxa, eh? Cuando llegue el momento, claro. ¡Y viva las mujeres guapas y con clase! Ala, galant. A clase et tornaria jo a tu, pallasso, però d'una bufetada. Va por usted, señora. Y por usted también. Miserable estraparlista. Us clisso de seguida, jo. Yo no sé lo que... Miserable estraperlista, els cliso de seguida, jo. será él, pero esta tía está imponente. Me la comería a bocados. Si tuviera pedas, claro. Jo de tu no ho faria. Per què? Per què? Us en recordeu del Noguera? Doncs va anar un temps amb ella Què? i li van encomanar una malaltia d'aquelles. Ja m'enteneu, oi? Un ETS, un ETS. Ho dius de debò? Ai, que se l'ha zumbat ja. Què ha passat? No he entès. Què passa? Ja se l'ha fet? Ojo! Això dels documentals només eren fantàstics.
Sí, no, ho hem entès tots, no? En Quimi se l'ha fet i ara tindrà el bitxito. Com es diuen ladilles en català? Ladelles, no? Es diuen ladelles, no? Ladelles, en aquest cas sí que és la... Si hagués sigut otra vegada serien les d'ell, però no són ladelles. Fantasies. Doncs ho feies molt bé. Ja m'ho he tret del cap. Ara he de tirar endavant amb el que tinc. I com et va el negoci? Ja ho veus. És una mala època. De puta mare. Prou que ho sé. La gent no té diners per menjar. Com vols que es gastin els cèntims comprant-se una ràdio? Però almenys fas reparacions, no? Tu sí que no et pots queixar. Tens els obrers tranquils, ara treballen, no n'hi ha cap que pensi en la revolució. Sí, ens n'anem sortint a poc. Escolta, no cal que et digui que si mai les coses no et rotllessin, que pots venir a la fàbrica. A més, a mi em faries un favor. Però penses continuar portant la fàbrica? Que no deies que quan s'acabés la guerra... Sí, però ara estem en procés de reconstrucció i no ho puc deixar. Ai, el processista. Ai, el processista d'en Llorenç, Pactant, arribant a pactes, allargant les coses, allargant les decisions. Caràcter català, realisme. Senyor Comas, me'n vaig ja, si no mana res més. No, Dolors, vine un moment, que et presentaré. Aquest és el senyor Dalmau, l'amo de la finca. No, l'amo no, la mestressa és la meva mare. Molt de gust, senyor Dalmau. Digui'm Llorenç. Quedarà encantada, ja ho veurà. El Ramon no té... Ara ella diu, hola, sóc una senyora que m'ha agafat com un mig desmai al carrer i porto aquí tancada tot el dia i no sé per què. No sé per què estic aquí tot el dia. No sé, vull dir, no treballo amb en Ramon, no tinc res a veure, senzillament m'ha agafat com un mig desmai, el tio ha patit molt i porto tot el dia tancada un quartutxo. Perit de patró. Però li agrada que compleixi els horaris. Bé, doncs, fins demà. Adéu. Adéu. No deies que les coses anaven tan malament? Ara... Jo sol no ho puc fer tot. El problema és que si les coses continuen així no sé com podré pagar-li. Va, sí que treballa. Sí que treballa amb ell. Pensava que anaven a parlar d'una altra cosa, que anaven a tenir un moment compadre, ¿no? Com els fatxes, un moment buddy-movie. Menuda carraca. Tírala, hombre, tírala. Y cómprate otra de nueva. Aún tiene que aguantar. Si hasta hace poco iba bien. Ya está. Hay que tener paciencia. Quina nostàlgia, no?, d'aquella època en què els cambrers a Barcelona te tenien en castellà i no com ara, que és impossible, que tots els cambrers te tenen en català i que si tu els demanes un cafè en castellà et diuen «Què diu vostè? Què diu? No l'estic copsant, germà, amic, no l'estic copsant». Aquella època on els cambrers parlaven en castellà a Barcelona, Quina nostàlgia. La noia és guapa. Em sembla molt assenyada i a més et mira amb simpatia. Ara estan tenint la buddy conversation. Diguis que no te n'havies adonat. No sé on vols anar a parar. Escolta, Ramon, saps que sempre t'he tingut molt d'afecte. A mi m'hauria agradat que allò teu amb l'Isabel... Mira, ara ja no té cap sentit. Però hauries de fer com ella. Tractar de refer la teva vida, formar una família. ¿Qué? Don Lorenzo y compañía. ¿Otra cervecita? ¿La vanguardia? No, gracias, no cal. Una ensaladilla nacional. ¿Qué? Una ensaladilla nacional. Rusa, burro. Habré dit abans, hòstia. Que condena. Aviat no podrem ni parlar. Però això sí, vivim en pau i els negocis d'alguns funcionen. Saps que jo no penso com ells. El que aquest país necessita. Mira, ja ningú sap el que aquest país necessita. Tranquil, Ramon. Molts anys després, 80 anys després, ja ho sabem, el que aquest país necessita. La situació ha millorat moltíssim i ara ja sabem el que aquest país necessita. No com abans, que no ho sabíem. Ara sí. Esclatant mil bocins i que no quedi ni rastre. Ai, punky! Punky! Aquest país necessita. Esclatant mil bocins i que no quedi ni rastre. Badass, Ramon, molt bé. Ala, i ara, placa. I dones uns cops amb €1 damunt de la barra. Anarquí. Convertirem Catalunya en un solar. Però nosaltres... Un importante contingente de tropas que no ha podido aún ser precisado ha penetrado en territorio soviético.
La resistencia la división. encontrada por las divisiones alemanas es escasa. La guerra entre Alemania y la Rusia Roja, sobre la que tanto se había especulado en las últimas semanas, ha estallado finalmente. Fuentes del Ministerio de Asuntos Exteriores germano explicaban hoy mismo en Berlín que el Führer ha tomado esta histórica decisión debido al reiterado incumplimiento por parte de los rusos de sus compromisos para con el Reich alemán i el apoyo prestado por Stalin a la causa de encara estàs amb això? No m'estàs escoltant, Joaquim. T'estava dient que... T'entens molt bé, mare, que aquest amic teu... Res de lo que li passi a aquest noi al llarg de la sèrie serà prou, ja t'ho dic ara, Res serà prou. Perquè encara està aquí fent el puto risc amb les xinxetes. Ves-te'n tu a la guerra, no? Ves-te'n tu a la Divisió Azul, a veure si se't congelen els collons. L'Eugeni Valdecases. Doncs bé, que l'Eugeni Valdecases... Una eminència. Un carcamal. Però quina manera és aquesta de parlar d'un amic de la família? Aquesta família té molts amics, massa, i alguns d'ells no són gaire recomanables. Faràs que m'enfadi. L'Eugeni Valdecases és un dels millors advocats de Barcelona. La qual cosa no és precisament un elogi per la professió. Mira, Joaquim, n'estic tipa de les teves impertinències. Quan posaràs seny? Ja t'has divertit prou. Tens un títol. Ara t'has de situar. Ja t'he dit que no perdis el... La mare fotent-li la xarleta, com, el xaval ha anat a la guerra i ha guanyat la guerra, això li podem dir, això li podem donar, i tot i així li fa la xarleta, ja t'has divertit prou. Ja t'has divertit prou, ja has matat a suficients persones, ara posa seny, ara, ostres, no sé, treu-te un FP, no? Fes un FP de lampisteria o alguna cosa, no sé, diversifica, no? Temps. La meva resposta és no. Però per què? Quants nois com tu, amb la carrera tot just acabada, donarien el que fos per treballar al bufet del Valdecases? Milers segurament, però jo no sóc un d'ells. I et pregaria que no intentis organitzar-me la vida. No em vull saber res de gent com aquesta. El que tu no vols és treballar. Exacte. No vull treballar a les ordres d'un reaccionari i un oportunista com en Valdecases, l'advocat de la patronal. No. M'agrada que un feixista que s'ha alçat en un cop d'estat parli d'una altra persona com reaccionària i oportunista. M'agrada aquest veure la palla a l'ull aliè i no la viga al propi ull. Joder, paràboles bíbliques aquí a Temps de Silenci, per què no? Però, joder, fa gràcia, no?, que el tio que ha lluitat amb els falangistes... És que els falangistes no eren franquistes. Bueno, perdona, Monsieur, allà estaven. O no considerem el falangisme un moviment reaccionari? No ho sé, potser no, potser sóc jo que m'estic equivocant, Vosaltres en sabeu més que jo. Digueu-me la vostra opinió sobre el falangisme i per què no és reaccionari i oportunista. No, gràcies. Tinc altres plans. Altres plans. I es pot saber quins? Cada cosa al seu temps, mare. No té ni puta idea el que ha de fer. Mentre el Joaquim dubtava en quina direcció havia d'orientar el seu futur, la Dolors s'havia acabat fent imprescindible a la botiga del Ramon. Però la Carmeta no se'n refiava i no la mirava amb bons ulls. Ui. Si te la vaig portar per arreglar no fa gaire. I què et vaig dir jo? Sí, esclar, però tu diries el que fos perquè en comprés un altre, ni que fos milionari. Però és que en aquest aparell ja no s'hi poden fer miracles. Alguna cosa s'hi deu poder fer. I mira de tenir-la per demà a la tarda. Però bueno. Per demà? Però qui et penses que sóc jo? El tio més salat del barri. No em fotis, Ramon, que demà a la tarda hi ha futbol. I si no hi ha ràdio no es fa caixa, i si no es fa caixa... El que hauries de fer és llançar-la a les escombraries. Mira, per demà impossible, és tard. I ara hauria d'anar al banc a fer un ingrés. Fes-lo dilluns, home. I posa't a la feina, que si no m'arruïnes. No puc, dilluns. Estem som a l'any 41. A l'any 41. Dilluns a primera hora em giren una lletra, i si no hi ha fons... No fotis, home. Senyor Comas. A primera hora em giren una lletra, i si no hi ha fons... Em giren una lletra, però va al banc o a la ruleta de la suerte? On va? Era molt dolent aquest, però l'havia de fer, perdoneu-me. No fotis, home. Senyor Comas, si és tan urgent, jo mateixa puc portar els diners. Ui. Veus? Tot solucionat. A la Carmeta això li agradarà. Dóna els diners a la noia i tu posa't a arreglar la ràdio. A la Carmeta això... Dolors, tu no hi pots anar. Abans has de guardar tot això, que són coses molt delicades. Jo només ho deia per ajudar. Tens raó, Dolors.
Ala. Aquí tens els diners. Gira'm la lletra. Aquest és el número del compte. Gira'm la lletra, Dolors. Au, vés. Afanya't abans no tanquin. I tu ves per feina, que me l'has de deixar com una seda. Té, i fuma't aquest calicanyo, la meva salut. Tornaré després. Adéu, Carmeta. Tens un fill que és un tresor. Gràcies, mico. Un tresor. Un ximple, un beneit, això és el que ets. Però bueno. Però què diu, ara? Donar-li tots els diners a aquesta dona. I si no va al banc? I si se'ls queda i no torna? Mare, no sé com se li poden acudir aquestes coses. La Dolors és una bona noia. I tu com ho saps? Què en sabem d'ella? Jo t'ho diré res. No en sabem... Sabem que fa veure que es desmaia bastant malament, o que fa veure que cau bastant malament. És l'únic que sabem. Sabem res, ni d'on ve, ni quina mena de persona és. Ja hi tornem? N'estic tip de les seves malfiances. La Dolors és una bona treballadora i per mi amb això ja n'hi ha prou. Tant de bo que no t'equivoquis, fill meu, tant de bo. Ui, que no se'n refia. Que no se'n refia. Què passa? Què passava? La Divisió Azul? Un exèrcit de voluntaris per anar a Rússia a lluitar contra el comunisme. Em pensava que amb una guerra ja n'havíem tingut prou. Que no ho enteneu? La nostra va ser només un pròleg, un assaig general. Ara se'ns presenta la lluita entre dos mons, entre dues maneres de concebre la vida. Sí, ja. Per això hem de participar-hi al costat d'Alemanya. Ens hem d'allistar. Pero, hombre, justamente acabamos de terminar la carrera. La carrera pot esperar. Som oficials de l'exèrcit, tenim l'estrella. Provisionals. Som alferes provisionals, només. I de Rússia podem tornar amb el grau de capità, de comandant. Yo no quiero hacer la carrera militar. A mi padre se le ha metido en la cabeza que haga oposición a esa notaría. I ben documentat, vull dir, els notaris no són precisament gent que s'organitzi en sòviets. Ja ho veig. Ens vam alçant armes per no res, collons. No diguis això. Aquest país ha canviat. Tens raó. Ara tornen a manar els mateixos de sempre. No és veritat. Si tu creus que cal anar a Rússia, doncs hi anirem. Oi que sí? No te lo tomes así, pero... Un moment, no ho estic entenent, perdoneu-me, I no és que... Per què en Joaquim diu que ara tornen a manar els mateixos de sempre? Què m'he perdut? Quina és aquest episodi d'història de segon de batxillerat? Què m'he perdut? Què passa? Hi ha algú aquí que sigui dutxo? Que sigui mestre en gai saber d'aquest tema? Perquè jo no ho entenc. És falangista, però en Franco no és els mateixos de sempre, és un govern militar, tinc entès, no? O què passa? Franco va apartar la falange. Vale. Vale. Els falangistes volien una desamortització de les terres. Bueno, Ok, vale. Vale. Perdó. Que volia saber-ho, m'interessava. És que no estic opinant molt perquè m'estic com perdent coses i volia que m'ho expliquéssiu. Soft fascismo. Era un fascismo soft boy, un feixisme light, cero. En la falange nos enseñaron que nada es indispensable. Feu el que vulgueu. Jo m'hi penso llistar. I jo també. Molt bé, gordo. Segur que dures molt. Un feixisme fet en gana. És l'Arnau. Ojo. La Júlia Arnau. Actua al cómico. Qué pedazo de mujer. Por un cuerpo como este yo pagaría por ir a Rusia. Sí, tu molt parlar, però a l'hora de la veritat. Sí, como que resulta fácil cazar a una mujer así. Sense diners a la butxaca... El que s'ha de tenir són pebrots, home. Sí, claro. Desde la barrera todos los toreros son valientes. Pero ya me gustaría ver a uno que yo me sé en acción. Ojo en Quimi. Doncs m'hi veuràs. Jo no parlo per parlar. Per cert, el de les ulleres també representa que acaba d'acabar la carrera, Ja sé que hi ha hagut una guerra pel mig, però aquest senyor té més aviat pinta d'acabar el màster, no? Com a d'hora. Ho veurem o no ho veurem? O fareu això de què? Veus? No ho veurem. No ho veurem. Sempre fan el mateix.
s'estan una escena de 5 minuts de notes contextuals i quan ha passat alguna cosa, realment ha entrat això, i llavors anem i què? Ens n'haurem d'enterar amb un altre puto diàleg, a una altra escena. Ah, sí, em va passar no sé què. Ah. És que... Mira, la Dolors ja està aquí. No, no hem tingut gaire clientela. Bé, sí, la senyora Encarna, per dir-nos si ens podem esperar una mica. Va malament de diners. Ja. Bé, si no vol res més, jo marxo. No, pots anar-te'n. Ja ha acabat d'arreglar la ràdio del Mingo? Sí, però només per anar tirant. Si no canvia de parell, aquest aviat el tornarem a tenir aquí. No té ni puta idea d'arreglar ràdios, el Ramon, eh? No té ni puta idea. És a dir, ell sempre fa el mateix. Li porten una ràdio, li treu la capota, li passa unes pinzellades i després li diu, no, tu l'has de tirar i te n'has de comprar una altra. Te valen más los cartuchos que la impresora. Si es que cómprate otra impresora. Sempre fa el mateix. I ni puta idea. El tio pinzella coses. Bé. Per pagar el tòner et compres una altra impressora. Dolors? Sí? No t'oblides de res? Ojo. Jo? Ojo. Nana. Aquest matí, al banc, el comprovant de l'ingrés. És veritat. Soc tan distreta. Vingui. En això ens assemblem. Jo també tinc molt mala memòria. Bé. Anunci. El teu fill. Del meu... Ocho, casas de apuestas. No jugueu mai, que això destrossa famílies, vale? No jugueu mai. Com ho has sabut? T'ha caigut això del moneder? Com? És una foto antiga. Aquí només tenia 4 anys. He morto. Ah, no, existeix, es diu Jaume. Per què no m'havies dit que tenies un fill? Perquè amb moltes feines no em van voler admetre. Deien que una mare amb criatures, doncs, no era bona treballadora, que faltava sovint i... No creus que hauries d'haver confiat en mi? Té raó, vostè no és com els altres. Entre dues persones que treballen juntes hi ha d'haver confiança. Total. I per començar, s'ha acabat això de vostè. A partir d'ara, res de senyor Comas. Ramon i de tu. A partir d'ara, digue'm papuchi. Digue'm papà. No sé si podré. Se'm fa estrany. Vostè és l'amo i... Tu, sisplau. Bé, doncs... Tu. Jo li prometo que no tindran mai cap queixa. El nen va a l'escola i si jo no sóc a casa es queda amb una veïna. No tens més família? No, el meu home no era d'aquí. I quan va morir a la guerra... Ja s'ho pot imaginar. Ja t'ho pots imaginar. Jo sola vaig haver de cuidar-me'n del nen. És l'únic que tinc. Faria qualsevol cosa per ell. Qualsevol cosa. Aquest remarcar, El fill és la cosa més important del món. Remarcar qualsevol cosa 2 vegades. No et preocupis. Si algun dia has de faltar, no passa res. I si no tens amb qui deixar-lo, pots portar-lo aquí a la botiga. Jo ho estic intentant, però vosaltres, diguéssim, ja portem aquí 7 episodis, estareu veient que l'episodi d'avui, bueno, com a mínim, s'aguanta, no? Té uns d'allò... Estic intentant com pensant, intentant pensar fotre-li comèdia allà, però de moment avui, no sé, estic una mica desubicat perquè, joder, estic entrant, no? Passi! Vale, ja està, ja no. Fins aquí. Era fins aquí. El que us acabo de dir, oblideu el que us acabo de dir. Amb permís? Qui és? Ah, és en Quimi. Tu deus ser el del Ram. Per què? Com ho sap? Joaquim Dalmau. Quin nom més bonic. Com et diuen els teus amics? Quim? No. No, em diuen puto feixista de merda, em diuen.
Suposo que no. Fa una mica infantil. Para una actriz excepcional y una mujer bellísima, con mi admiración y respeto. Bonic, tot i que no gaire original. Bé, només volia... Però passa, home, i tanca. Aquestes situacions demanen una mica d'intimitat. Carai. Ja ho sabeu, gent que estigueu molt sola. Aneu a la porta dels Premis Gaudí l'any que ve, unes flors i qui vulgueu, qui vulgueu. El Carlos Cuevas, la Nausica, no sé què, a qui vulgueu. Unes floretes i aquesta gent, vamos, la teniu comiendo de vuestra mano. Així doncs, què t'ha agradat la funció? No sé què dir-li. Només tenia ulls per vostè. Caram, noi. Carai, que bé, No et sembla que vas una miqueta massa ràpid? Bueno, has sigut tu que has dit que entrés, Amb les coses del cor, Has sigut tu que has com dit que més entrés. clar i més ràpid, Que has dit, ja he vist les flors d'au i veure el capullo, I has qui t'ha dit sigut a tu tu, que la urgència sigui recíproca? Ja sé que vostè té molts admiradors. Demano el meu dret a formar part d'aquest grup. Per què ha posat Ja sé que vostè té... Qui t'ha dit a tu que la urgència sigui recíproca? Aquest to? I qui t'ha dit a tu que la urgència sigui recíproca? Millor. I qui t'ha dit a tu que la urgència sigui recíproca? Impostadíssim? I qui t'ha dit a tu que la urgència sigui recíproca? Amb aquest aire final. Recíproca. Home, no ho forcem, no? Ja sé que vostè té molts admiradors. Demano el meu dret a formar part d'aquest grup. Si em rebutja, me n'aniré i no tornaré a veure-la mai més. Quan trobi que em molestes, t'ho faré saber. No passis ànsia. Si jo fos la teva mare, et diria que t'allunyessis de les dones com jo. Però no ho sóc. I suposo que tampoc no cal que ho sàpiga. Júlia. Ara, si em permets, he de canviar-me. M'esperen. I, sisplau, tanca la porta quan surtis. Ara es tanca el taló. Un aplaudiment. Això ha sigut l'obra de final de curs del crèdit variable de teatre de tercer d'ESO. Hem recreat... ha sigut una miqueta així, no? Una miqueta així. Ara s'acaba la classe, no? Joan Oller acaba la classe i ja està. Nois, molt bé. Bueno, Joan Oller és com... Fet de puta mare, nois, ara deixeu-me que us toqui el cul, els dos, una mica. Me l'imagino així. No l'he sentit parlar mai, aquest senyor, però me l'imagino així, en plan... Hem acabat, ala, molt bé, Ho heu tret d'aquí, ho heu tret de centro, S'ha notat emoció. Ara deixeu-me que us olori la roba interior una estona. Tirant-te, entelant-se-li les ulleres del propi aliento, saps? Del propi alè, perdó, sento. Ens hem d'inventar una manera del xat, igual que fem lo de la F, igual que fem lo del lololo i tal, quan veiem una escena que considerem que hi ha un acting dolent, vale? Hem de fer algo, no sé, proposem, ens hem d'inventar algo que sigui Joan Oller entrant borratxo i dient que li ha agradat molt l'escena, vale? Però no sé com ho hem de fer, saps? Mira, ja està, serà obrir parèntesis. Joan Oller para la classe. Tanqueu parèntesis, saps? I heu de posar això quan considereu que... No sé, crec que ho podeu fer millor vosaltres que el que he fet jo. Que bé que ho fem aquí. No me lo ha dicho a mí directamente. Pero lo ha comentado con su hermana Isabel. Y la verdad me parece una locura. Ay, Victoria, estos hijos que tienes... Ya sabes que no quiero molestarte. Han agafat un actor que és pràcticament igual que el Franco del retrat i crea un efecte molt estrany com de David Lynch. Saps? Hi ha un moment que és com, joder, l'home que es mira a si mateix. L'home que té un retrat seu al despatx. Com a I.T. Crowd. No sé si heu vist I.T. Crowd. Ya sabes que no quiero molestarte. Joan Oller ha entrat al xat, m'agrada, Nerina. Joan Oller ha entrat al xat, m'agrada.
Sempre que veieu un acting tal, Joan Uller ha entrat al chat. Cuando ocurrió lo de Lorenzo, compréndelo, no tenía a quién recurrir. Bueno, eso afortunadamente termina bien, ¿eh? Pero lo que me pides de Joaquín, no sé. Él ya es un hombre y hay que aceptar sus decisiones. No sabe lo que se hace. Debería ponerse a trabajar, entrar en un bufete. Y ahora no sale con estas. ¿Pero qué quieres que haga yo? Impedirlo. ¿Cómo? No sé. Tú tienes influencias. Si las rechazaran... Joan Uller goes brrr, també m'agrada, Núria? També m'agrada bastant. And it goes brrr, Joan Uller goes and it Victoria, hemos pedido voluntarios para ir a Rusia. Y tu hijo tiene una impecable hoja de servicios. ¿Por Pues qué va, motivo? a fer-te el transiberiano. Porque yo le Mamón. necesito. La familia le necesita. La fábrica, su hermano. ¿No has dicho que querías que fuese abogado? Ningú està fent res d'ell. Ningú està fent res d'ell. Ella està amb les seves punyeteres xinxetes. L'envies a Rússia a fer el transiberià, a fer l'Interrail i que se li caiguin els collons a terra. I més, igual. Sí, claro, que sea abogado. Y que ayude a su hermano. A todos. No. Oh, Carlos. Ya he perdido a un hijo. Si a Joaquín le pasara algo... Voy a mirar qué puedo hacer, pero no te aseguro nada. Hazlo por mí. Pero que no se vaya a Rusia. Ya te diré algo. M'avorreixo. Això és el que em passa. No m'agrada el meu paper. Trobo que no m'afavoreix gens. Però el Boigas vol acabar la temporada. Diu que mentre vagi venint gent... El pitjor és la funció de la tarda. Tantes hores tancada al teatre. I en sortir, quasi mai aconsegueixo ni que em toqui una miqueta a l'aire. Sempre la mateixa. Del teatre al pis, del pis al teatre. Tinc ganes de... Acabo de descobrir una cosa. No crec que parli sola, Marieta. Crec que està en Quimi estarà en un costat. O si no és en Quimi serà una sorpresa. Però acabo de descobrir una cosa, a veure si em doneu la raó o no. Vosaltres creieu que això és el menjador de Casa els Dalmau amb unes cortines vermelles? Perquè aquesta columna com que em sona. Que saps com que han aprofitat el set i com que això segurament només sortirà un capítol, li han fotut unes cortines vermelles i és el menjador de Cans Dalmau. No hi ha paret. Que em portis a algun lloc. No sé, a ballar, a la platja. M'agradaria banyar-me al mar. I després... Una F per en Joaquim, una F per en Joaquim ben grossa. Llavors... I què li diries tu al teu capità general, El seu braç dret. Vaya ximpum, El seu braç dret. Tu al teu capità general, El seu braç dret. Vaya braços d'una donota. unexpected. Perquè ja se sap que les actrius som gent de mal viure. Bones per una revolcada o per presumir davant dels amics, però no per presentar en societat. No et queixis. Et compro tot el que vols. Només et demano una mica de... Discreció? Discreció i fidelitat. Això de la fidelitat sí que és una... Perquè, una pregunta, si ell és català, i la Victòria és catalana, i ell parla en català... Bueno, anava a preguntar per què parla en català amb la Xurri i no parla en català amb la Victòria, si ell es permet a si mateix aquesta concessió. Però clar, he pensat que potser és perquè està al despatx, no? He pensat que perquè està al despatx, potser és perquè està al despatx i no vol que... Bueno, igual per cardar, per rostollar, també, clar. Bona troballa. Sou molt exigents, els homes casats. Ui, quina mirada de viciós. Els que més. Bona troballa. Sou molt exigents, els homes... Mira quina mirada de vici. Mira quina mirada de vici que està fent, Què? Fa angonieta, Fa angonieta, el col·lega? Pisto. A tu et miren amb aquesta cara de cadell calb de bulldog anglès, i què? I li dius, follame macarra de mierda, li dius. Veus, aquesta frase era de l'Ignatius. Homes casats. Els que més. Pisto obra de No M. m'agradaria haver-t'ho de demostrar i a tu tampoc. Tu
Ui, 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 ui. Quin vici que portes a sobre, eh? Mira aquestes dentetes que... Mira aquestes dentetes que se li han vist aquí, el tio. Ai, marrano. Hòstia, són les 11:15. Gas, tio, gas. La idea del Joaquim d'allistar-se a la División Azul neguitejava molt la mare. Va insistir, va tractar de convèncer-lo. Però no va servir de res. Jo li deia que si el Joaquim trobés una noia i es casés, segurament posaria seny. És el més habitual quan la gent es casa. La vida es fa més tranquil·la, més ordenada, s'obliden tots els somnis i les fantasies de joventut i et tornes una persona realista, que ha de vetllar pels seus de la mateixa manera que ells vetllen per tu. Doncs per això em valdria més, en lloc de cartilles de racionament, col·leccionar cromos. Almenys podria participar en un concurs a la ràdio. Digui que sí, Consol. Aquesta és la tercera setmana que vingui de sucre, ni un gram. L'altre dia em van dir que a la Portaferrissa n'hi havia. A mi també, però es veu que es va acabar de seguida. Mireu, jo no puc fer miracles. Jo tinc el que em donen a la comissaria d'abastecimientos. Sí, i jo també m'ho crec. Segur que si tingués bons calarons i te'ls donés per sota mà, apareixeria sucre i oli i el que fes falta. Qui et sentís? Jo sóc un comerciant honrat, Consol. Vinga, i si no vols res més, ja pots marxar. I tant que en vull. Els cigrons que em toquen, i un parell de sardines, i un raspall d'aquells, d'allà dalt, sí. Bé, aquí tens els cigrons que et toquen. Un parell de sardines. Fas bé de quedar-te sardines, que les sardines porten molt de fòsfor, i el fòsfor aclareix les idees. Té. Però què diu? Però què està dient? Se li havia oblidat el guió i ha dit una frase que, en plan, omple'm això, actor, no sé com es diu, omple'm això. Què ha dit? Per què ha dit això? Bon dia. I aquí tens el raspall que et feia falta. Però bueno. Què ha passat? Ui, el Sebas, que ja tenia currículum amb Sebas. Ui, el Sebas, què ha passat? Bé, No, serà el pare. Anava a dir, serà el pare del nen. No. Bueno. Que ha entrat algú i ha tornat a sortir? No, tranquil, ha sigut tu, que t'has cagat a sobre. Clar que ha passat alguna cosa, burro. També és raro que la Dolors no hagi anat mai a comprar, no? Hi ha un colmado. Vull dir, no és allò que tinguis el consum, el Condis i el Bon Preu al costat i vagis variant perquè l'humus d'aquí, no sé, no, hi ha un colmado. No has de comprar. No n'has sortit. Què fas avui? De sobte tots són problemes. He anat un parell de vegades a l'oficina d'allistament i em diuen que la meva sol·licitud encara no s'ha aprovat. La mare té raó. Quina necessitat tens de tornar a jugar-te la vida? Escolta, et recordo que si no fos per mi, ara estaries fent malves. Sí, és possible. Però els temps han canviat. Tu també penses com la mare? Que hauria d'entrar al bufet d'embaldacases? El bufet ha canviat. Tu també per mi, ara estaries fent malves. Fixeu-vos que ara, quan tornem al pla del Joaquim, hi ha una petita correcció de zoom de la càmera. La càmera és com que la pillen desprevinguda i fa com... i corregeix zoom. Sí, és possible. Però els temps han canviat. Tu també penses com la mare? Ho heu vist? Que hauria d'entrar al bufet d'embaldacases? Al bufet o a la fàbrica. Tots hem de donar un cop de mà. Podries fer càrrec de la qüestió de contractes, de la part laboral de l'empresa. Quan torni de Rússia ja en parlarem. Sí, si és que tornes. Però primer he d'anar. Voldria saber per què em posen totes aquestes traves. Sembla que els que han guanyat els hi comencem a fer nos, els falangistes. Mira, ja ho heu dit. Molt bé. Tu has guanyat. Tu creus? Et juro, germanet, que remouré cel i terra, però jo aniré a lluitar. Una altra cosa. Què? Un petit favor entre germans. No, més favors no, Joaquim. Escolta, la fàbrica és de tots i jo aquests diners els necessito. Sí, la fàbrica és de tots, però jo en sóc el... Puc jugar jo a la PlayStation aquesta tarda? Que demà tinc un treball. Responsable. Els teus vicis te'ls pagues tu. I si vols diners, demana almoina o roba. Però a mi no em trauràs ni un cèntim més. Ala, xupar-la, mort de gana. I per què no vas al cinema? A mi m'hauria agradat veure aquesta pel·lícula. És una pel·lícula de por. I quan veus pel·lícules de por, després no pots dormir. És que en Nasi m'ha dit que l'home és un savi que és molt bo, però que es veu un invent i es converteix en un monstre molt dolent. Jo la vull veure. Va, vinga, anem. Del tirón, la frase, eh? No vull caminar més, tinc set. Fuig. Vinga, anem. Estic cansat.
No vull caminar més, tinc set. Fuig, però si acabes de veure la font. Tu, quan no es fa el que vols, sempre tens set o ganes de fer un riu. Mira, Jaume, aquí és on treballa la mare. Aquí? I ven ràdios? Sí, i també en fem. I reparem les que estan espatllades. Sí. I tu en saps fer? Saps fer Jo havia sentit lo de fuig, Jo havia sentit lo de fuig com a expressió de no m'expliquis ara històries. Jo ho havia sentit. No, t'imagines que s'ho prenen de forma literal i surt corrents. Ràdios? Bé, jo no. Qui les fa és l'amo, el Ramon, el senyor Comas. I com és que en sap fer? Que és un inventor, com l'Edison aquell de la pel·lícula. Sí, tens raó. El Ramon també és una mica inventor. No t'hi Va ser molt inventor, sobretot quan li va explicar a la Milonga, aquella sa mare, que son germà s'havia mort, en plan... Sabeu que va crear com tot un imaginari de no, li van donar la medalla i no sé què. Allò sí que va ser un invent guapo, invent flix. Que tenia set. La pelota al portero. Argila bota la pelota y chuta con fuerza hacia el centro del campo. Palmaña y Yeti disputan el balón, pero acaba llevándoselo el valencianista. Ja és mala sort, això. Per què li passa avui al Balmanya? Sembla que estigui dormit. Com blau hem començat la Lliga amb bon peu. 3 partits sense guanyar i el 5-2 de l'Espanyol que el tinc clavat aquí dins del pit que no em deixa ni respirar. A ver si nos enteramos todos. ¿Y ese café? ¿Qué pasa que no viene? Enseguida. Es que el Mingo, cuando hay fútbol, pierde el oremus. Calleu, cony, calleu! Y lanza sobre Argila, que detiene la pelota. Collons, si ens descuidem! No, sí que no s'acabarà guanyant el València. M'estic avorrint avui, Sí, senyor Emilio. ¿Cuántas semanas hace que el Barça no carbura? Confia, home, confia, que l'esperança és l'últim que es perd. Gracia, que sigue avanzando. Le entra la gorostiza muy duro. Gracia cae al suelo. De la banda entra corriendo el masajista del Barcelona. Vemos cómo atiende a Gracia. Faus, això és Faus. Aquest àrbit està venut. Vendido. I si no, per què no pita? Cony, que no se sent res. El árbitro ha pitado tiro libre indirecto. Se forma la barrera valencianista. Gracia coloca el balón, toma impulso. Parece que va a intentar lanzar por encima de la barrera, pero no. Sí, jo també. Mira que el futbol no m'interessa una puta merda, però ja és com que m'he oblidat del capítol i estic ja ficat en el partit. Jo crec que és com massa contingut de partit de futbol perquè no tingui res a veure amb la trama, no? Jo és que estic en el partit ja. En corto a Seguer, y Seguer se interna por la izquierda. Sí, segur que és un partit famós, però jo què sé, no... Línea de defensa. Va a chutar contra la portería de Pío y... ¡fuera de juego! Ursai! Això és Ursai! Però aquest àrbit què vol? Té ben agafat pels collons! Si usted lo dice... Dolors, tu per aquí? El Jaume, que s'ha posat molt pesat, que tenia set. Ja saps, les criatures. Aquest és el Jaume? Sí. Que gran i que maco. Que maco, que guapo. Hem sortit a fer un tom, oi? I sense adonar-me'n, els peus m'han portat a la plaça. La força del costum. Mama, jo vull una graciosa. Ui, una graciosa. Ara li demanarem al Mingo que et posi un got d'aigua. Però primer has de saludar aquest senyor. Ell és qui fa les ràdios. L'inventor? El que és com l'Edison? Vostè també va salvar un nen de morir atropellat? Què? És que ho ha vist en una pel·lícula. Ah, caram. Doncs no, encara no. Però no et preocupis, que tu no deixaré que t'atropelli ningú. Mingo, posa'm aquí una graciosa pel meu amic i un cafè amb llet per la senyora. Espera, vaig a comprar uns més, tu, Pasa en corto a Gracia, que va tras él. ¡Qué escapada, señores! Gracia devuelve a Raleigh. Solo queda Álvaro entre ella y el portero valenciano. Troba'm una capsa de mistos. Qui guanya? Qui vol que guanyi? El Barça segur que no. Ànim, algun dia canviarà la sort. Oi! Pero bueno. Gol, Jaume, gol! Quina excusa més random, Arriba a tenir davant en Sebastià i li fot lo mateix, tio. El nen no havia escoltat futbol en sa vida. Què ha passat? No entenc el codi. El nen no entén el codi. Als homes no els agrada estar sols, ens deien. Allí, mirant a través dels vidres del bar, vaig comprendre que el Ramon potser algun dia deixaria ell també d'estar sol. I jo no tindria cap dret a retreure-li. El cas és que no sé per què m'han recomanat tant aquesta comèdia. L'he trobat una mica insípida.
De fet, l'he trobat una mica insípida. Ens està passant el mateix a tots avui, eh? De fet, a la gent li ha agradat molt. Ja has vist els aplaudiments. Jo m'he avorrit força, ja t'ho he dit. De tota manera, hem sortit una mica. A les tardes del diumenge, si no surts... Si almenys m'agradés el futbol, ara que avui hauria tingut un bon disgust. Per què? El València ha guanyat el Barça 4-2. Ho deia la gent pel carrer. Que no tens gana. No, sí, s'està morint de gana, Frederic. Està famèlica. L'únic que està jugant amb els pesos perquè li agrada menjar com a Big Bang Theory. Que mai ningú s'ha posat un tros de menjar a la boca a Big Bang Theory. Són 11 temporades. Què? Et preguntava si no tens gana. Gairebé no has tastat res. No, deuen ser les neules que he menjat en el segon descans. Deuen ser les neures. Ara et porto les postres. Què tens? Res. Seu, Isabel. T'avorreixes. En aquesta casa em floreixo, em sento inútil. Deixa'm que t'ajudi a la consulta. Podria rebre els pacients, contestar les trucades, enviar les cartes. Però jo tinc una infermera per fer això. Ens podríem estalviar un sou. Que vols que despatxi la Matilda? Té una família per mantenir. Però tu t'avorreixes, reina. Tu t'avorreixes i és més important. La El Matilda problema que no es és que mori. t'avorreixis, sinó per què t'avorreixes? Ja fa 2 anys que som casats. Si tots dos ens esforcéssim una mica, els nens uneixen les parelles. Sí, va molt bé, eh? En sèrio, va molt bé. És potser la millor decisió que podeu prendre. L'única cosa que sé és que t'estimo. Voldria que fossis feliç. Ho soc. Gent, si la vostra relació no funciona, un nen no l'arreglarà. Que us sapigueu això. Si ho esteu pensant de dir, ara ens avorrim una miqueta. No, pilleu-vos un gat, pilleu-vos un perico, pilleu-vos un conill o un gos. No tingueu un fill. I un gos tampoc. Bueno, però un gos. Ara, doncs mira, era això només, era això. Era dir... Ala, doncs ja està. Una actriu, mare. Al final ho ha confessat tot. Diu que s'ha enamorat d'una actriu i necessita diners perquè li vol fer un regal. El teu germà sempre ha sigut tan impetuós. Un regal. Vés a saber quants n'hi deu haver fet. Perquè dels diners que li he donat fins ara no hi queda ni un cèntim, eh? És jove, és natural que vulgui divertir-se. Ah, divertir-se? Molt bé, eh? Ell es diverteix i jo treballo. Esten, coneixes parelles amb custòdia compartida del gos. Bueno, un dia entrarem a parlar d'això, però crec que faria falta una hora més. Però un dia entrarem a parlar d'això. L'altre dia vaig llegir un tuit, no sé si ho vau llegir, d'una noia que tenia uns amics hippies que van a casa seva, com hippies, com, bueno, penya, saps? Jo què sé. I van a casa seva i va dir que... Va dir, hòstia, mira, no sabia que teníeu un gat. Va veure un gat i va dir, no sabia que teníeu un gat. I es veu que li van contestar, perdó, no t'equivoquis, aquest gat conviu amb nosaltres, o convivim amb un gat, o no sé què va dir. O hi ha un gat que conviu... No ho sé, però van soltar una paparrotxada d'aquestes i bastant bo, la veritat. No volia anar-se'n a Rússia? Doncs que se n'hi vagi, home, ens sortirà més a compte. Això no ho diguis ni de broma. El Joaquim no se'n pot anar. L'hem de fer recapacitar entre tots. No sé com. Això, aquesta història del gat, tu imagina't que li passa a en Joaquim, i en Joaquim diu, no tinc la d'elles, convisc amb una família nombrosa de la d'elles. Es pensa que la vida és una pel·lícula d'aventures? Hem de treure-li del cap la divisió azul. I si per això cal que... Què? Que s'emboliqui amb una donota. Doncs que s'hi emboliqui. Però bueno... Si això el reté de moment aquí, mentre les coses aclareixen. Això que dius és una vergonya, mare. No, Llorenç, no. El que és una vergonya és estar de braços plegats i no fer res per evitar que el matin o que ens el tornin fet una desgràcia. Doncs val més que el lliguis a la pota de la cadira, perquè si ha de... Em queda una injecció de morfina de fa uns anyets, que va sortir a pedir de boca l'última vegada. He decidit marxar, segur que ho farà. Que s'enamori. Que vagi amb qui vulgui, no m'importa. Però que tingui un motiu per quedar-se. M'estàs demanant que li doni diners? Fes-ho per mi, fill. Dóna-li tu. No, mare, ni un cèntim més. Ni un cèntim més. No penso agafar ni una pesseta més de la fàbrica per mantenir aquest dropo. És la meva última paraula.
A veure què fas ara, a veure què fas. Ha sigut mirada de tinc un pla, Ha sigut mirada de tinc un pla. Mira el pla. Ocean's 11, Victoria's 11. Capitanía General, sí, póngame con el despacho del coronel Muntaner, por favor. Soy la señora Dalmau, un familiar suyo. Sí, espero. Oiga, sí, déjelo. Sí, volveré a llamar, gracias. Aquell que cridava tant era el Llorenç, oi? Bueno, tampoc estava cridant tant, rei? Quants diners necessites, fill? És molt petit, encara, però llegeix molt bé i escriu. Ara, el que li agrada més de tot és dibuixar. Pensava que tenia un gos. Per tots els nens. Que portava un gos d'aquells peluts. Per dibuixar, un setter. Necessitarà una bona capsa de llapisos de colors. Però bueno. Què és això? Una bona capsa de llapisos de colors. Però què és això? Una bona capsa de llapisos de colors. Però què és això? Si continues així, la viciaràs. L'altre dia la joguina, i ara això. La viciaràs, a tu et viciaràs. Deixa que sigui feliç, ja que pot. A tu Sigui gran ja tindrà prou. Però què és això? Si continues així, la viciaràs. L'altre dia la joguina, i ara això. Deixa'l que sigui feliç, ja que pot. Quan sigui gran ja tindrà prou mal de caps. Joan Uller Ghost Bebecita, també m'agrada. Mira que et treurà la pols a una cosa que és de 13 i no pots trencar. I ara ven Peyu. Peyu! Ui. Vaig a dins a preparar aquell paquet. Molt bé. Bon dia, Ramon. Hòstia. Bon dia, senyor Sebastià. Què se n'hi ha perdut per aquí? Veig que va bé el negoci, que tens una dependenta. Jo veus encara no m'ho puc permetre. Si tothom diu que vostè va tan fort d'armilla. Exageracions de la gent. Els comestibles no deixen pas molt de guanys, no. No és com això de les ràdios. No cregui, no se'n venen tantes. No tothom s'ho pot permetre. Doncs jo sí, guaita. L'aparell que tinc a casa ja s'ha fet vell i avui m'he dit, saps què, Sebastià? Ja és l'hora que et permetis un capritxo. Això està molt bé. Aviam què em recomanes. Sobretot que sigui bo, I que agafi moltes emissores. El cas és que ara he de sortir a reparar un aparell, però no es preocupi. La Dolors l'atendrà molt de gust. No, home, no. No ho dubto. No, home, no. Dolors? Dolors, sisplau, atén el senyor Sebastià en tot el que et demani. Jo tornaré aviat. Ramon. El deixo en bones mans. Ja veurà com quedarà content. Gràcies. No, ui, aquestes frases de subtext. Per què ha dit això? Per què has dit això, Ramon? Ara ja sabem què passa. Uf, aquestes dues frases de guió no m'han agradat gens, Aquestes dues frases de guió. Ja veurà com quedarà content. Gràcies. Ai. En bones mans. Sebas. Sí, senyor. De fet, les vegades que vaig venir, vaig quedar content. Què vol? Tornar a quedar content, res més. S'equivoca. Eren altres temps. A mi no m'enganyes. A tu t'agradava. Que m'agradava? Em feia fàstic anar amb gent com vostè. Però què dius? Quan s'és puta per sempre. Fora! Només... Això, per això ho anàveu dient. Quan s'és puta, s'és puta. Jorba 90... Ja ho havies dit unes quantes vegades, Mare de Déu, Sebastià, tio. Sebastià, ojalà et moris, tio. És una vegada. Amb una vegada ja en tinc prou. He dit fora! Jo de tu no cridaria tant que poden sentir-nos a la plaça. Ai. No, així no es fa. Si torna a posar les mans a sobre, el mato! Dolors, així no es fa. No és un puto mandoble de l'edat medieval. No és Braveheart. Això s'agafa així. Tu agafes així de la taula i tal, i com agafes així, fas tras, aquí, a lo que
a lo que és papada, a lo que és papageno, i ja està, ja ho arreglaràs després. O si no, si tu no vols matar-lo, el que has de fer és aquí, al braç. Aquí fa molt mal i no pot moure el braç. Ja ho tens. Però no així. Què fas així? Què fas així? T'estàs buscant un bon disgust. No és assassinat, és defensa personal. És defensa personal, chicos. Ara soc entrenador de Krav Maga i és defensa personal. No miro crims, Núria, no miro crims. Crims em mira a mi. Ara torno. Bingo, marca 3 cafetons més. A veure si enganyem la gana fins l'hora de dinar. Jugar sí que jugueu, però el que és fer gasto... Noi, si no estalviem en el bici, ja em diràs on. Bon dia. Bon dia. Ja ho ha explicat a tothom. Hola, Dolors. Què podem servir? Uf, ojo la cara de bici, Ojo el person de darrere, el mortadelo de darrere, Crec que els hi han donat com massa directrius de... Mira quines cares, mira el de la dreta també. Massa directrius, no? Massa directrius. Què podem servir a una dona tan maca? Voldria que m'omplissis aquesta ampolla de vi. Del millor de la casa? No, del més barat. No em puc permetre segons què. Perquè tu no vols. Deus voler dir perquè no puc pagar-te. Això. Ja saps que si volguessis no hi hauria cap problema per pagar. No, home, no. Amb aquest pamet que tens, amb aquesta cara tan maca. Ningú. Què? Res, dona. Les dones. Qui les entén? Justet, Justet, També, allò, gent de guió. Justet. Eren altres temps, jo sé, però justet. Mira! Ojo que ara entrarà l'altre. Para, que no em deixes respirar. Ara entrarà l'altre i no li agradarà i l'enviarà a Rússia, Ja ho veuràs. Per tu. Quina sorpresa! Que bonic! Me'l poses? Realment són tot de cortines penjades a casa del Mau, Ara intentem veure el terra, a veure si el terra... En el terra es veu. T'agrada? Tot el que ve de tu m'agrada. Però no voldria que t'arruïnessis per culpa meva. Els diners no són cap problema. Potser per la teva família no. Però no pots continuar així, fent-me un regal cada setmana. Ho faig perquè no t'oblidis de mi. Però això és com si volguessis comprar el meu amor. I ja saps el nom que tenen les dones que accepten regals. Si només els accepten d'un, no. No em diguis que ara em vens amb exigències. No vull compartir-te amb ningú, et vull tenir per mi sol. I si jo et digués que ja no hi ha ningú més, em creuries? M'esforçaria a creure't. Així m'agrada, bon minyó. Va, espavila't, Però ja sé que no ho dius de debò. Que m'estic avorrint avui, tio, va. Ara resulta que el noi és gelós. No sé estar sense tu, això és el que passa. I quan no estàs amb mi, m'escalfo el cap pensant que... No diguis res i besa. No digas nada, solo escucha. Son las 5 de la mañana, ya no he dormido nada. Que s'han enamorat, Merche. Que s'han enamorat. Voldria que no t'oblidessis mai de mi. Pues vinga. Et receptaré un medicament. Hòstia, quina transició més guapa! Quina transició més guapa! Hem sortit de lo que és pròpiament la genitalada del Joaquim. Semblava que s'estava acordant
els pantalons després, diguéssim, del coit, i no, la transi ja és el metge que li està dient que conviu amb una família nombrosa de la d'elles. Guapíssima la transi, Pam! Et receptaré un medicament. I l'altre eixugant-se les mans d'haver-li tocat la polla amb una ETS. No ho sé, com que no he tingut mai una ETS i m'ho imagino sempre com tot molt exagerat, com molt l'anime, saps? Com coses, com un alien allà. I convindria que durant un cert temps... En català seria una MTS, perdó, doncs una MTS, ¿vale? Un moto taller de soldadura. Martínez, taller de soldadura. Tinguessis de tenir relacions sexuals. Ho dius amb un to? Com si ho desaprovessis? Soc metge, no capellà. No entro en qüestions morals. No m'agraden els capellans. La castedat i l'abstinència em semblen falòrnies. En aquest cas t'ho recomano per motius mèdics. Ja. I si em permets un consell, no et convé continuar anant amb segons quines dones. No et preocupis, no tornarà a passar. Ara trio millor les meves amistats. Per exemple, tant com ens hem discutit tu i jo per política, i quan et necessito, et vinc a trobar. És natural. Tot queda en família. Suposo que seràs discret. No voldria que la mare... Explica-li a tothom. Els metges no comentem les malalties dels nostres pacients. I més, aquesta classe de malalties. Sí, tens raó, Yuritz, que aquest capítol en especial... A veure, evidentment que és d'època i tal, però no només és una qüestió d'època. És a dir, hi ha uns deixos que no posen en tela de judici el que s'està dient des de qui ho escriu, saps? Evidentment, tu estàs escrivint una cosa d'època i no vens aquí a fer lliçons de moral, però és que aquesta sèrie pretén ser moralista i llavors peca de matxirolades que em semblen delirants, que és que em treuen del capítol, és que deixo de pensar i passo a avorrir-me només. Tranquil·litza. Saps, Frederic? De vegades penso que no ets tan mala persona. Tant de bo ho expliquis. Tens les teves conviccions, encara que siguin equivocades, però amb la Pau no t'has tornat un beat com la resta de la família. I tu? Encara continues amb la idea d'anar a Rússia? Però el Joaquim per primera vegada no ho tenia clar. I la mare callava i somreia. S'ha quedat penjat? Doncs no. Hòstia puta! Què ha passat aquí? Heu vist quanta estona han aguantat aquest plano? Sembla que s'hagi quedat com allò... almacenando en buffering. Encara continues amb la idea d'anar a Rússia? Però el Joaquim per primera vegada no ho tenia clar. 4, I la mare callava i somreia, contenta. 7. Doncs no. 7 segons de plano. Déu diu així. Buscar un electricista. De debò que no ho pots fer tu? Puc intentar-ho. Ara ja parlen. Potser no hauries de limitar-te només a les ràdios i altres aparells elèctrics. Vaig llegint una revista que tenen molt de futur. Màquines de rentar, neveres, aspiradores... De moment no crec que en aquest barri la gent tingui tants diners per gastar. Mai se sap, les coses canvien amb el temps. Algunes no. Bé, deixa'm la planxa. Ja veuré si me'n surto. Bona tarda. Se m'ha fet tard. Me'n vaig. Molt bé. Fins demà. Adéu, Dolors. Llavors, quan vols que passi? No sé, un parell de dies. Ai, quin cap que tinc! Ja no hi pensava. En Ramon no sap arreglar ràdios, sabrà arreglar qualsevol... Ho arreglarà tot igual. Ara veiem un plano del tio amb el pinzell fent així, com esperant que per art de màgia la puta planxa funcioni. Porta-li el cotxe a fer la ITV o... És per tu. Per mi? És el seu aniversari. Oi que sí? Oi, quin detall. Obre? Facebook. Li ha dit Facebook. És que ara... Hi havia Facebook ja. I ara fes, obre'l. No, moltes felicitats. Ojo. Moment incòmodo. Se viene moment incòmodo. Se viene. Què és això? És molt bonic. Però bueno. Gràcies, Dolors, però no calia. T'agrada? I tant. Sí, és útil. I molt... masculí. Ja es veu que sap triar molt bé. Ai,
Ai, me'n vaig que el Frederic em deu estar esperant. Vinga, Adéu, va. Ramon. I Vinga. ja passaré d'aquí 2 dies per la platja. Se'n va com el Homer, en el meme, Se'n va com el Homer entre Un fet els inesperat arbustos. va alterar aquella calma ensopida en què vivíem. Per la plaça, pel bar, per les botigues i les porteries va escampar-se un rumor. Miri, senyora, jo ho faig a fi de bé. I vostè sap que a mi no m'agrada ficar-me allà on no em demanen. Però, esclar, una també ha d'estar al cas. Hermínia, fes el favor. Concreta. És que com qui diu en aquesta mateixa casa. Vull dir que jo no entenc com pot haver-hi gent capaç de... Hermínia, vés a buscar la Carmeta i digue-li que baixi. Com vostè mani, senyora. Però què ha passat? Bona nit, senyoreta. Bona nit. Encara no ha acabat la consulta, el teu home? Saps que m'agrada sopar puntual. He pujat i diu que ve de seguida. El Llorenç i la Marta han anat al cercle. Li fan un homenatge al pare dels Alsina. És gran i es retira. I el Joaquim? Déu sap. Últimament no para gaire a casa. Senyora, l'Hermínia m'ha dit que em volia veure. És pel dinar de demà? No, no, Carmeta, no és pel dinar. Seu, sisplau. Però escolta'm una cosa, vale, ara ho estic... Que li dirà que és puta la Dolors, o que ha sigut puta. Però, un moment. Evidentment era una altra època, o era un no sé què, o tot el que tu vulguis, però venint com venien d'una guerra, on segons quines persones havien passat malament i no sé què, no entenc que això ara pugui utilitzar-se com a argument perquè aquesta família difami a la Dolors. Ja no a nivell de context, sinó a nivell de guió. Per què hem d'utilitzar això ara aquí? Per crear aquest conflicte innecessari, utilitzant una eina bastant masclista. No m'és igual que això estigués escrit al 99. No és de rebut. No m'he explicat gaire bé, però espero que m'hagueu entès. Doncs una cosa prou desagradable, però estic segura que tu sabràs entendre. Voleu que us deixi soles? No, Isabel, queda't. A tu també t'interessa. I tant, sí. Molt bé, Victòria, molt bé. Es tracta de la dona que el teu fill té treballant a la botiga. La Dolors? Sí. T'ho diré amb franquesa, Carmeta, fa molts anys que ens coneixem. Tothom en parla a la plaça. Què ha fet? Doncs té un passat molt poc recomanable. No em facis entrar en detalls. I com ho saben? Vull dir, si és de debò? Aquestes coses se saben, Isabel. Oi que sí, Carmeta? A vostè no la puc enganyar. Ho havia sentit, però la gent diu tantes coses. Sí, és clar. Jo t'ho comento sobretot pel teu fill. Saps que el volem com si fos de la família i em sabria molt de greu que en malparléssim. Vols dir que el Ramon l'hauria de... Perquè la botiga és nostra. Exacte. És dels Dalmau. I no ens agrada veure'ns relacionats segons amb quines persones. Té raó, senyora. No pateixi, parlaré amb el Ramon. Sabia que entendries el nostre punt de vista, Carmeta. Confio en tu i en el teu fill. Estic segura que fareu el que més convingui. Ara anuncis de TV3. Això eren anuncis de TV3, És estrany. Ja passa més de mitja hora. No és normal en ella, la Dolors sempre ha sigut molt puntual. Potser és en Jaume. Deu estar malalt. Ja se sap amb els nens. Si tingués telèfon li trucaria. Potser alguna veïna... A vostè li ha dit si alguna veïna té telèfon? Jo no en sé res. De debò, mare? No m'ha dit res de cap veïna. No, no era això el que li preguntava. Ah, no? Doncs no sé. Mare... Deixa'm, que tinc molta feina. Està tot ple de pols. No sé el temps que fa que no es netegen aquestes prestatgeries. A mi no m'enganya. La conec prou bé. Què passa amb la Dolors, mare? I què vols que passi? Hòstia. És normal que la noia no vulgui tornar a la botiga, amb tot el que la gent va dient d'ella. La gent? Què diu la gent? Què diu la gent, mare? De debò vols saber-ho? Doncs Ai, que és una vinga, va. dona de la vida. Però qui ha dit això? Què són totes aquestes bestieses? Coses que es diuen. I quan es diuen és per algun motiu. I vostè? Vostè se les creu sense més ni més? Jo l'únic que sé és que el millor per tots és que la Dolors no torni. Vostè hi ha tingut alguna cosa a veure, oi?
N'estic tip, mare. Tip, em sent? De què, fill? De tota aquesta merda. Sospites, rumors, mentides... Vivim en un món ple de mentides. On vas? Perdó, m'ha fet molta gràcia. Pisto, el capítol es diu Tot canvia, i de moment el que està canviant és que m'està baixant l'estamina de veure el capítol. He tingut la sensació com que a la frase de vivim en un món ple de mentides no l'estava dient el Ramon des d'aquí, sinó que estava com locutada des de fora. Sospites, rumors, mentides... Vivim en un món ple de mentides. No us entra com d'una altra banda de l'àudio? I ara americana i fora. Va, que és que no tinc res a dir, tio. No tinc res a dir, tio. No tinc res a dir. I què has de fer? Què has de parlar? Hem de parlar. I el Jaume? Ara anava... No sé si és la millor manera d'introduir la conversa tenint en compte el tipus de coses que t'han dit, que s'estan dient d'aquesta persona. No sé si és la millor manera de començar. Potser ella no entén com tu ho estàs plantejant. Farmàcia. Està una mica refredat. Per això no has vingut avui? No. Jo no hi penso tornar més. Val més així. Però per què? No ho saps? Vull que m'ho expliquis tu. Aquí no. Vine. La gent diu coses de mi. I la teva mare em va fer veure que era millor per tots que no tornés. Per tots? Quina mena de coses? No em diguis que no n'has sentit rumors. Els rumors només són això. Rumors, enveja... No, Ramon. Ells tenen raó. Què vols dir? El meu marit va morir cap a finals de la guerra. Em vaig quedar sola, amb el Jaume. Anunci. Un dia. Va, a gastar diners. Un home em va dir d'anar amb ell. No teníem res per menjar. Si no hagués tingut el meu fill, potser hauria... Tinc la sensació que això es nota molt que està escrit des de la perspectiva d'una persona que no ha viscut pròpiament la guerra en pròpies carns, perquè, ho sento, a mi em fa la sensació que els nostres avis i besavis que van viure la guerra van experimentar tantes coses o van passar tan malament, van arribar a tals límits, que crec que eren força més tolerants amb segons quines històries, per més que hi hagués moral religiosa, per més que hi hagués no sé què, crec que eren força més tolerants que no el que se'ns està pintant aquí. Al final estem parlant d'una dona amb un fill que ho ha passat malament i que, per A o per B, ha decidit prostituir-se per guanyar diners. I no em sembla descabellat en el context. Evidentment, em sembla descabellat que una persona es pugui veure empesa a aquesta situació, però no em sembla descabellat i no em sembla una cosa com per articular tota una subtrama d'un capítol. Vull dir, això em sembla... no m'atreviria a dir que em sembla escrit per algú que s'ha anat de putes i s'ha sentit molt malament després. Però el que està clar és que no està escrit per algú que ha arribat a certs extrems de l'existència com per entendre que la gent fa coses quan està desesperada. No sé, i pren decisions. Quina puta merda és aquesta? Una tarda? Que m'imagini la meva àvia siguent puta. Doncs escolta'm, si la meva àvia en un moment determinat va haver de prendre una decisió per tirar endavant la seva família o fer el que fos, vull dir, ho sento, em sembla una decisió com qualsevol altra en un context extrem. Vull dir, potser el meu besavi, no sé qui, van matar algú i m'expliquen històries de que van matar no sé qui o de que se li va morir no sé quantos o que van fer no sé què. Era la puta guerra, joder. Quan vaig anar a buscar el Jaume a la porta de l'escola, unes dones em van assenyalar amb el dit. Vam canviar de barri, vaig començar a buscar feina. Però no durava gaire. Sempre hi havia algun amo que volia. Ets una bona dependenta, Dolors. Vull que tornis.
que hagis fet fins ara no m'importa. A tu potser no. Tu ets molt bo. Però què dirà la teva mare? Ella s'hi haurà de venir. No és només la teva mare, Ramon. La senyora Victòria li va demanar que me n'anés. La senyora Victòria? La senyora Victòria. I la Isabel. Van dir que la botiga era seva, que elles n'eren les propietàries i que no podien acceptar que una dona com jo... Vols dir que la Isabel també... Això em va dir la teva mare. Entenc el que dius, Nerina, ho estic llegint i entenc perfectament. Però, tot i així, l'aproximació que s'hi fa des d'aquesta sèrie, tot i que jo entengui el que dius i em sembla que tens raó, que és veritat, l'aproximació que s'hi fa des d'aquesta sèrie no em sembla una cosa amb el to amb el que tu estàs parlant. Vull dir, em sembla articular una trama des d'un és puta com era, com algo malo, saps? O és puta, bueno, però venga. Vull dir, em sembla que si haguéssim fet una telenovela, si en comptes de Temps de silenci ser una cosa d'època, a les mateixes persones haguessin escrit una cosa contemporània, també haguessin fet una trama de La Dolors és puta. Ho sento, perquè potser m'equivoco, però jo què sé. Vinga, Ramon, gas, rebenta'ls, menjat-los. Senyora, ha vingut el Ramon. Diu que vol parlar amb vostè. El Ramon? Se'l veu molt neguitós. Vol que li digui que no el pot rebre? No, fes-lo passar. Vinga, Què Ramon. deu voler aquest noi? Tu en saps alguna cosa? Jo no. Qui té aquesta habilitat, la Victòria, té aquesta habilitat de fer-se la longuis big time. És a dir, viu en... És com que perd la noció de tot el que ha dit i tot el que ha fet i sempre es fa la tonta en un moment determinat de què ha passat això? Com ha pogut passar? No, per culpa teva. I ja no només tot el que ha passat en gran part és culpa teva. Tu vas portar Franco a Canàries, a Ceuta, vas portar Franco a Ceuta i li vas donar la idea del cop d'estat. Vinga, Ramon. Passa, Ramon, no et quedis a la porta. No et quedis a la porta, no fos cas. Tu diràs? Senyora Victòria, vostè i la Isabel li van dir a ma mare que la Dolors deixés de treballar a la botiga. És cert? Bé, no puc negar que vam I ho parlar. van fer sense demanar la meva opinió, sense que els importés el que jo pensava. I quina és la teva opinió? La meva decisió. La Dolors es queda. Ningú no té dret a demanar-li comptes. Ui, quina cara dolenta. La vida sovint ens obliga a fer coses que després ens empenedim, com segurament vostè sap molt bé. Nosaltres no som qui per jutjar ningú. Aquesta és una casa decent i no vull que es converteixi en la riota de la plaça. A més, la botiga és nostra. I si tu t'entossudeixes a continuar amb aquesta dona... Què? Llavors, plegues i te'n vas. T'ho he dit prou clar? Li compro la botiga. Jo l'única cosa que tinc clara és que en aquesta casa es parla molt de decència i de caritat cristiana, però no s'exerceix gaire. Ramon, no tolero... Deixi'm parlar. Aprofiteu, abans d'anar a dormir, mireu algun capítol de La Riota, el podcast La Riota, que us pujarà els ànims després de l'episodi d'avui, que s'està arrossegant el puto capítol d'avui com la part del mig de Viatge a Ítaca. Saps com... Segurament la Dolors ha fet coses que als seus ulls no són gaire respectables, però caldria que es preguntessin per què ho ha fet. Perquè es trobava sola, perquè tenia un fill i perquè no tenia ningú que li fes costat. Com tantes altres que les ànimes caritatives van llançar al carrer sense cap mena d'escrúpol. Ramon, no tens dret a parlar I sobretot, caldria que es preguntessin si tan culpable com ella no ho són els homes que la van obligar a prostituir-se. Aquestes paraules, però què estàs dient? T'has tornat boig! Mira el Ramon aquí, Mira el Ramon aquí. Mira el Ramon aquí. I ha dit una cosa pitjor... Bueno, l'hem deixat amb una cara molt... L'hem deixat amb una cara molt xula, el Ramon, Sembla que li hagin fet allò del Photoshop de tirar cap a... S'està marcant un aliade. Ramon aliade en aquest moment. Sí, aquest frame és meravellós, tio. Mireu-li els ulls com li han deixat. Jo en sóc un. Jo també he estat amb ella, i per tant també sóc culpable. I vull fer tot el que estigui a les meves mans per reparar-ho. Què ha passat? Això és repugnant. Com has sigut capaç? Em fan fàstic els homes que van amb una qualsevol. Adéu-siau. Però què ha sigut, això? Ui, el tabac. No hauria de fumar tant, mossèn? Sí, ja ho sé, m'ho diu tothom. Però així són els vicis. Costa tant d'alliberar... Però se l'ha fet o no se l'ha fet? O s'ho ha inventat?
Què opineu? S'ho ha inventat per molestar una mica? Jo crec que s'ha marcat, sí. Jo crec que no crec que se l'hagi fet. Se la farà, després es casarà amb ella, joder. Bàrsena, oi que sí? No ho sé. S'ho ha inventat. Bé, doncs, ja he vingut, que vostè dirà què vol de mi. T'he cridat perquè volia parlar amb tu, com a amic. Ah, sí? Sí, fa un parell de setmanes vaig ser a casa teva, però tu no hi eres i... Bé, em vaig assabentar d'algunes coses que em van deixar una mica preocupat. Quines coses? Joaquim, et conec gairebé des que vas néixer. I és natural que desitgi el millor per tu. Es tracta d'una conversa, diguem-ne, religiosa? No. És més aviat una qüestió de tipus moral. Ah, moral. Sí, jo no sóc qui per ficar-me en la teva vida. Però vull que comprenguis que hi ha certes coses que jo no puc... Bé, que a vostè no li agraden. Exacte. Ets molt jove, encara. Tens tota la vida per davant, no la facis malbé. I sobretot no facis coses que algun dia et puguis penedir. De què està parlant? Mossèn... Sí, ja sé que em diràs que ho fas de tot cor, que tens necessitat de fer-ho, que el cos t'ho demana, però... Encara que estiguis ple d'il·lusions i d'energia... No, jo crec que, és a dir, crec que és prou ambigu el guió com perquè no se sàpiga si li està parlant de la dona o de Rússia. Perquè realment està fent servir paraules, està pensant el tio en quines paraules ha de dir perquè no se sàpiga de què està parlant. És, sí, doble sentit de saco, per despistar. Hauries d'avaluar una mica millor els teus objectius. Aquesta idea que tens de llistar-te a la Divisió Azul... Li ha dit la meva mare que... No. Si parlo amb tu és únicament per iniciativa meva. Estic una mica preocupat, Joaquim. En cercles pròxims del Vaticà se sap que el règim alemany manté actituds moralment difícils d'acceptar en relació amb els jueus. I aquestes actituds s'exacerbaran a mesura que avanci la guerra. Exageren, segur que és propaganda dels aliats. A més, jo només hi vull anar per lluitar contra Rússia, perquè Rússia és culpable. Potser sí. Però qui col·labora amb accions moralment incorrectes? L'única acció correcta, mossèn Ventós, és la dels que guanyen, que són els que escriuen la història. Només et demano, Joaquim, que tu pensis. No hi ha res a pensar, mossèn. És a dir, m'agrada el rotllo, hem muntat el gran sainete perquè la Dolors és puta, però els nazis estan fent coses moralment difícils d'acceptar. Moralment, que et posen en entredit, Hi ha un debat, hem d'obrir una taula de debat aquí sobre el que estan fent els nazis amb els jueus. Ara, la Dolors puta, fora! Fora d'aquí, home! M'acaben de cridar de capitania. A la orden de usía, mi coronel, el alférez Dalmau. Hola, tío. Me han dicho en clasificación que querías verme. Sí. Un momento. ¿Qué es lo de la mano? ¿Un accidente? Sí. Acostumbro a montar una yegua que no es muy de fiar y he tenido que recordarle quién manda aquí. Vaya. El humo La frase. me molesta. Ah, caramba. ¿Tu madre sigue bien? Sí. O sea que al señorito no le dejan ir a Rusia, ¿eh? Bien, yo pensaba que con tu influencia... ¿Quién le ha dado permiso para tutear a un superior? ¡Firmes, alférez! ¡Firmes! Us imagineu que per algun motiu que sigui esteu compartint, us esteu follant a algú, a la mateixa persona que el vostre oncle, la vostra tieta? És a dir, que esteu follant amb la mateixa noia que el vostre oncle? Cuidado, no? Aquest moment. Bueno, crec que a la sèrie Merlí Sapere Aude, el Carlos Cuevas es folla la seva tieta, o hi ha algú que es folla la seva tieta directament. I, bueno, són trames, són narratives, al final. ¡A las órdenes de Usía, mi coronel! ¿Con que a las órdenes, cabrón? Mi coronel, ¿yo? No, tú no. Yo, cabrón, yo. Le he tenido que dar una mano de hostias. Y ha confesado.
con que tú le pegaste la gonorrea y ella me lo ha contagiado a mí. ¡Oh! La simple de mi prima no quiere que su nenito vaya a Rusia. Pues claro que va a ir. Ah, són cosins. Tu imagina't que el cosí de ta mare té la gonorrea perquè tu... Ui! Quin girito, Quin Dragon Khan narratiu aquí, quin viatge de les bactèries. Y en el primer tren por mis cojones. Pobre Frederic. Haver de sortir per una urgència. I el Llorenç també retarda. Em va prometre que seria aquí abans de les 9 i mira quina hora és ja. Aquests homes. Si vol, mare, li dic a l'Hermínia que vagi servint. No, espera'm una mica. El nen ja s'ha dormit? Sí, ja fa estona. Tan petit com és i no hi ha manera que s'estigui quiet. Ha sortit com el seu avi. M'agraden tant les criatures. Les 10. No creu, mare, que hauríem d'anar... Veus? El Llorenç ja és aquí. Avisa l'Hermínia. Per què has tardat tant? Estàvem preocupades. He estat parlant amb un amic. Vaig a dir-li a l'Hermínia que serveixi. No, espera. Què tens, Llorenç? Sí, Marieta, és la sogra, però la Marta li diu mare perquè és una mica pilota. Això ho sabem des del... fa un parell de capítols. Llorenç, fas mala cara. I més n'hauria de fer. Ja que ve aquest to, no és manera de parlar-li a la teva germana. No us fa vergonya? Comportar-vos així, totes dues? Com m'ho han dit, no m'ho podia creure. Però què passa? Vinc de parlar amb el Ramon i m'ho ha explicat tot. El volíeu obligar a despatxar la Dolors i com que ell no ha volgut, li heu exigit que deixi la botiga. Els homes no hi enteneu d'aquestes coses. A més, la botiga és nostra. Però què he d'entendre, mare? Que la Dolors en el passat va fer disbarats. I què? Per això se l'ha de posar al carrer, com un gos? És una mala dona. Una meuca. Com les que visita el Joaquim. Però és clar, que ell hi vagi no importa, oi? És per una bona causa. La causa de la Dolors no ho era. Ojo, Només Llorenç. volia menjar, tirar endavant el seu fill. Llorenç, tu no comprens No, que... no ho comprenc, mare. No comprenc que continuïs donant-li diners d'amagat al Joaquim. No comprenc que vulguis fer una jugada tan bruta amb el Ramon. Llavors, tu vols que... Que sigui justa, mare. I que no es torni a parlar mai més d'aquest assumpte. Perquè si proves de fer res contra el Ramon, et dono la meva paraula, mare, que te n'hauràs de buscar un altre perquè et dirigeixi la fàbrica. Llorenç, què estàs dient? Bueno, una vegada més, un problema de masclisme es resol amb mansplaining. Que hauria d'haver dit ja fa temps. Sóc el cap d'aquesta casa i les decisions les prenc jo. I no tolero que burxeu el Ramon. Vamos a combatir este machismo con un poco de machismo. No, que molt bé, Llorenç, molt bé. Has espavilat una miqueta. No hauries Molt bé, de parlar-li Llorenç. així. És la teva mare. Grande Llorenç. Una mica de fire, una mica de foc pel Llorenç, una mica de foc. Encenem el Llorenç aquí. Llorenç fire. Llorenç, t'has vingut amunt. D'ella m'ho podia haver esperat, però de tu... Però de tu. De tu. Només ho he fet perquè... Per gelosia. I això encara em sembla més greu. Jo, gelos? Sí, gelos. Gelos de la Dolors. Et conec molt bé. Ja ens estem equivocant. Estimaves el Ramon. Però l'has de deixar fer la seva vida. Deixa'l viure. I prova de fer-ho tu també. Bon dia. Bon dia. Ojo, que han fet servir el traveling... El Ramon ha sortit. Han fet servir el traveling per... El Ramon ha sortit. No hi és. El Ramon ha sortit. No hi és. Volia parlar amb vostè. Amb mi? Aquests últims dies... No saben en quin moment han d'invertir la tècnica per donar intensitat. I ho colen com de cop i volta. El traveling aquest, la cosa aquesta. Una mica David Lynch. Saps? Una mica... Bon dia. El Ramon ha sortit. Sembla un somni, sembla un somni. Volia parlar amb vostè. No és càmera de somni, una mica? Saps? Com d'efecte, com que tu només estàs veient així. És càmera de somni. Amb mi? Aquests últims dies...
S'han produït un seguit de malentesos. Molt desagradables. Volia demanar-li disculpes. La meva mare potser s'ha excedit. Malentesos desagradables com el que està passant amb els nazis i els jueus. Joder, estic aconseguint deixar els millors frames de tot el capítol, eh? Avui, el capítol una puta merda, però els frames on hem congelat la imatge, els millors. Vull dir, la meva mare i jo no hem actuat correctament. La comprenc. Per amor, les dones fem moltes coses que després ens n'avergonyim. Ui, ella ja ho sap, ella ja ho sap. Vull dir que... Ella ja ho ha vist, ja sap quan que... s'estima molt algú, l'amor perdura al llarg del temps. Jo també conec aquest sentiment. No sé de què em parla. Jo sóc una dona casada i estimo el meu marit. Molt bé. Si ho vol creure així. Ojo, però a mi no em pot enganyar. Ojo. Per Vostè què? encara estima el Ramon. Per què tu no? Per què? Per què? I com ho has sabut, tu, això? I com ho has sabut? Qui t'ho ha dit a tu, això? Però si tu estàs bastant liada amb lo teu. Què passa? Que perquè has sigut puta tens com un setè sentit o alguna cosa rara? És que no ho entenc. No entenc com tu saps, tens aquesta informació. Per osmosi t'ha entrat. No, ni puta idea, eh? Ni puta idea. És que no ho entenc. És que no entenc. En quin moment? Li ha xivat el guionista. És que li ha dit el guionista. Ha vingut el guionista i li ha dit Isabel, haig rescatat el Ramon. És que si no, no m'ho explico, tio. Vostè encara estima el Ramon. Li diu, a mi encara no em pot enganyar. Per què tu no et pot enganyar? Hi ha un altre. Sí, qui ets? Qui ets tu? La Dolors tenia raó. No. En demanar-li perdó a ella, de fet era el Ramon a qui demanava que em perdonés. En aquell instant vaig comprendre que ell s'allunyava definitivament de mi i que havia d'oblidar tot el que ens havia unit en el passat. La càmera lenta, ara. Si jo no podia ser feliç. La I que càmera havia lenta. d'oblidar tot el que ens havia unit en el passat. Si jo... La càmera lenta, ara. I que havia d'oblidar tot el que ens havia unit en el passat. S'allunyava La definitivament càmera de mi. lenta, ara, eh? I que havia d'oblidar tot el que ens He havia unit intentat en fer el un passat. experiment molt raro, Si jo no que podia era ser fer com feliç, que jo també em almenys no havia rebobinava. d'impedir que ell ho fos. I no sé si m'ha sortit bé. La Casa Civil de Su Excelencia el Generalísimo ha dado cuenta del nombramiento de nuevos ministros. El general don Francisco Gómez En Ramon ha Jordana y marxat a Sousa, Rússia, conde també. de Jordana, sustituye a don Ramón Serrano Súñer al frente del Ministerio de Asuntos Exteriores. El Ministerio de Asuntos Exteriores ha hecho pública una nota por la que el gobierno español, en consonancia con las palabras del jefe del Estado pronunciadas ante el cuerpo diplomático, abandona la posición de Estado no beligerante para proclamarse neutral. Según informa el Ministerio del Ejército, la gloriosa División Azul, que combate en el frente de Rusia, ha desalojado alguna de sus posiciones de primera línea para someterse a un reagrupamiento táctico. El frente continúa estabilizado y la moral de las tropas se mantiene Comprens el que passa? incólume. Si Franco vol estar bé amb els aliats, la divisió Azul li farà nosa. Més tard o més d'hora els haurà de retirar del front. Frederic, Està prenyada, està prenyada, està prenyada. estic embarassada. Esperem una criatura. La bebecita bebe lean y bebe whisky, fuma marihuana y también se mete piquis. Mira, al final, Freddy? Al final, T'imagines que li ha dit la Dolors a la Isabel? A mi no em pots enganyar. Tu estimes el Ramon i estàs embarassada del Frederic, que és homosexual. Li ha dit tot la Dolors a la conversa. Les copes guanyen a les espases i la reina de copes... No hi ha reina de copes a la... No tens ni puta idea de jugar a cartes, noi. baralla. Doncs jo vull que n'hi hagi, que es casi amb el rei d'espases, que convidin els 8 i els 9 a la boda. Els 8 i els 9 no es fan servir. Ah, doncs els 2 i els 3. I els cavalls. Mama. Què? Tu i el Ramon us casareu algun dia? Però quines... Però és aquest out of context. El nen aquest s'ha pres un cafetet amb llet condensada al bar, vale? Que el Ramon ha aprofitat el gol per fer com un... Ara el nen li diu a la mare, tu a mi no em pots enganyar. T'imagines? Això és una de les coses que es veuen. Tu estimes... El nen li diu a la mare, és un superpoder que se l'han transmès. Quines tieses dius? Mama, m'agrada el Ramon. Digues, us casareu?
I tu li agrades al Sebastià. Triangle amorós. Sí. Bona. Talleu, és bona. Talleu. Molt bé, molt bé. Tio, quina punyetera depressió avui, Ai. Fujifilm, Caben, textura, conill! No, la gran participació de conill! Conill! Val, nois i noies, no m'ha agradat l'episodi d'avui. Sí, estic d'acord, molt bona dinàmica de xat, com sempre, esteu allà, i és important que hi sigueu en els episodis que no són tan bons. És important que hi sigueu, perquè els episodis bons es fan sols, i pràcticament no miro el xat. Però avui he hagut de recórrer al xat moltes vegades perquè el capítol no estava donant contingut. Jorba91, el següent m'agradarà menys. Bueno, doncs espero que no. Espero que m'agradi una mica més que el d'avui. Espero que li trobem alguna cosa que tu no hagis vist o que, no sé, no ens esperem. Però, bueno, m'ha sapigut greu no poder fer un episodi tot lo bo. No poder fer com si jo hagués fet temps de silenci, és com si jo hagués fet això ara i hagués dit en plan, tinc una subtrama de la hòstia. La Dolors és puta. És la calma chicha entre el franquisme filonazi i el franquisme col·lega dels americans, centinela de Occidente contra el comunismo. Vale, Marc, vale, OpenGeek, suposo que sí, no ho sé. No he entès, no estava pendent. Escolteu-me, moltes gràcies a tots, vaig a ficar una miqueta de música de fons, vale? Ja fica una miqueta de musiqueta de fons. Això és... no copyright, tal... Aquí, no? Aquí, no? Jazz d'estudi, ara. No ho sé, nois. Moltes gràcies a tots. Marxem. La setmana que ve més, no sé, voleu... És que m'he quedat una miqueta Joder, amb mal sabor, no? Voleu preguntar alguna cosa? No sé, tancar-ho, acabar-ho com molt a baix, aterrar-ho molt a poc. No, va, que són les... Quan hi ha el proper per organitzar-te els viatges a Tòquio? Dimarts que ve. D'entrada, dimarts que ve. No sé si farem pausa de Setmana Santa. No crec que fem, perquè el dimarts no és festiu ni res d'això. Tinc intenció, m'agradaria parlar amb l'Enric Gomà i poder fer un episodi els dos. Comentar el guionista de Temps de Silenci i jo comentar un episodi conjuntament, però, bueno, això tampoc hi ha pressa, no? Són 52 episodis i en portem 7, vull dir que tranquils. I també m'agradaria començar a convidar, doncs això, altres còmics, que vingui en Godai Garcia, que vingui en Manel Vidal, que vingui, no sé, la Charlie, la Irene Minovas, i comentar els episodis conjuntament, però bueno, ara que vindrà l'estiu, farà bon temps, igual ho podem muntar en un semi-exterior. No ho sé, estic prometent masses coses, quan la idea d'això era fer-ho al meu quarto, vale? O en el meu estudi, en pijama, joder. No ho sé, si em veig motivat ho farem, vale? Tampoc vull prometre gaires coses. Quan comenci a guanyar diners amb Twitch. No, serà abans. Va. Bona nit a tothom, L'últim que tanqui la porta i seguirem amb Temps de Silència la setmana vinent. Jo me'n vaig, que ja tinc el pijama posat. La part bona és que ja tinc el pijama posat, veieu? Bona nit a tothom, gràcies, com sempre, pel xat, per ser dinàmics, per estar activos, papi, i recordeu que
la bebecita Bebelín bebe whisky, fuma marihuana y también se mete piquis. Senda bellacona, friquitona, friki, es una salvaje y la castigo con mi Dicky. Bona nit a tothom.